Amb la selecció argentina i amb Messi. Com es fa? Bona vesprada. El Martínez Valero ha penjat el cartell de complet este matí perquè ningú s'ha volgut perdre l'entrenament dels vigents campions del món a terres il·licitanes. Més de 20.000 persones han pogut veure de prop els ídols i especialment un aclamat Leo Messi. Seguint la sessió ha estat Pere Conca. Més de 20.000 espectadors no han pogut perdre's l'entrenament de portes obertes de la selecció argentina ací a l'estadi Martínez Valero d'Elx. Ahir, en poques hores, es van esgotar totes les entrades. Molta gent no ha pogut accedir al terreny de joc. I és que Messi i la resta de l'actual campiona del món ha fet les delícies de l'aficionat argentí i també de l'aficionat de la província d'Alacant, també d'altres províncies com pot ser la Múrcia. Molta gent hi estava ja als voltants de l'estadi a les 7 del matí, tot per tractar de veure els seus futbolistes més desitjats. I la selecció argentina, un entrenament molt suau amb el qual la gent ha gaudit de valent. Era el jugador més desitjat, pel qui pagava la pena perdre clase o faltar al treball. Mi hija es fanática de Messi y por cumplir el sueño de ella, pues nos saltamos el trabajo, el cole y lo que haga falta. Hoy dejamos faltar para que vengan a ver un ratito la selección, que si no, esto no lo vemos nunca más. El Martínez Valero rebia més de 20.000 espectadors per a presenciar un entrenament de portes obertes que ha penjat el cartell de ses entrades. Los argentinos somos muy fanáticos, así que esto me lo esperaba, esto y más, no saben lo que se viene. Han dit ara en la taquilla que havia que sacar l'últim ahir per telèfon i no me l'han enterat, no m'ha tirat per res. El públic ha gaudit de valent. Una maravilla. Es lindo y que esté cerca nuestro también todo esto. Que salieron un poco del búnker, porque fue mucha gente igual ahí a verlos, pero bueno, lo bueno que salieron. Sessió suau i viatge cap a Angola, on demà juga un amistós pel qual la Federació Argentina s'emporta un bon pessic. L'Argentina ha estat al Martínez Valero com a casa, l'Elx ha cuidat tot amb molt de detall, com per exemple els vestidors, com veuen, perfectament adaptats als campions. Eder Sarabia i Bragarnik també han estat encantats amb la visita i s'han fet esta foto per al record de Messi. Els dos han elogiat la figura de l'astre argentí i han disfrutat d'un dia especial, sobretot per al propietari del club, qui ha sigut l'enllaç entre els il·licitans i la Federació Argentina. Y tener al mejor jugador del mundo acá en nuestra casa, entrenando, cambiándose en el vestuario nuestro, creo que es algo muy lindo. Imagínate, yo tengo a mi hijo, pero yo digo los hijos de todos, que mañana puedan contar que estuvieron viendo a Leo Messi ahí en vivo, es algo histórico, ¿no? Nosotros pusimos toda la gente del club, que está muy acostumbrada a hacer grandes eventos. También justo viajaban ahora y estamos muy cerca del aeropuerto, entonces estratégicamente se daba todo.